pare? Del? Del teu pare. Comencem per el teu pare. El meu pare era un home que parlava molt poc. Sé que en la canadiense va tenir un molt important canadiense que va tenir de fugir i va venir cap a França. I sé que ha estat dues vegades a França. Després vam tornar a la segona vegada, vaig venir jo també, que era petitet. En el 34-35 vam tornar a Barcelona. I jo sé que quan vam arribar a la Torrassa, el meu pare va anar de seguida amb un ateneu que hi havia, l'Ateneu Nacionalista, a demanar informes, sí. com anava, què feien, etc. Vaig veure que tenia ell ja relacions amb el moviment. Després vam anar a Sant Joan Despí. Amb el moviment nacionalista. Llibertari. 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 Vale. No. I després vam anar doncs, a viure a Sant Joan Despí. Tenia un comerç de fruita i verdura. I quan va venir la revolució, pues, ho va abandonar tot i va muntar pues, amb la col·lectivitat del poble. Sí, heu muntat col·lectivitats agrícoles. Col·lectivitat agrícola. Allà a Sant Joan Despí. Sí. Val. I el que sé que va ser un artifici, va ser ell qui va proposar de canviar, en fi, van dir de canviar el nom. Del nom, Sant sí. Joan Despí no era revolucionari. Sí. I a ell se li va ocorrir que davant de l'estació hi havia dos o tres pins grans. Sí. I després Pi de Llobregat. I es va quedar Pi de Llobregat. Durant tot el temps de la revolució. Sí. Es deia Pi de Llobregat. Mm. I després ell diu en la crònica, un historiador d'allà de Sant Joan Despí, que va participar en els fets de 37. No. Un grup no va participar. No va participar. El van arrestar, sí. el van agafar. Durant una setmana no sabíem on estava. I després que vam saber que estava presoner a la Pedrera, a Sant Gràcia. Va estar una setmana. I el van tornar a deixar. I per quin fet l'acusaven? Se sap? Bueno, el fet de ser el fet de en el fet de maig el que volien era tot el que era PUM i CNT, sí. els principals agafar-los i perquè no belluguessin. Sí. I ell l'acusaven d'haver col·laborat amb els feixistes perquè era l'eslògan dels estalinistes, col·laboració amb el Franco, així es varen carregar-se uns quants del fum. Això mateix. Però aquí, i el fet era que un veí d'Esquerra Republicana, va venir a casa i diu, mira, mare, quin problema tens? Diu, pues que la dona pues, ha recollit dues monges, tinc dues monges amagades a casa. És un problema, diu, que baixin a Barcelona, en allà, diu, s'arreglaran, es faran passar com infermeres i, en fi, es quedaran, no se'n mata cap monja. No, és que elles volen continuar sent monges, elles no volen i voldrien passar cap a França. Llavors el meu pare, com que era del comitè de milícies, pues, va acompanyar aquestes dues monges a Puigcerdà. I a Puigcerdà hi havia Antonio Martín, el cojo de Màlaga, que li deien, i diu, no hi ha cap problema, diu, aquesta nit que dormiran a França, i les van passar cap a França. I el fet, pues, acusaven el meu pare d'això. Però en fi, no era, no crec que fos això l'únic motiu, L'únic motiu era simplement que era un dels responsables de la seva i de la col·lectivitat agrícola. Era un dels animadors, i després la professió del meu pare pues,
com t'inicies en l'anarquisme? Pues, com és la teva evolució o conscienciació política? Pues, a casa no he sentit a parlar d'altra cosa. A casa teva? Sí. Sí. A la teva mare també? Bueno, la meva mare és diferent. La meva mare, pobreta, ella no sabia de llarga. Sí. I ella, una única cosa que passava, que quan arribava el fi de setmana que no hi havia diners, deia que vingui el comunisme llibertari, que no sé. Que no sé. És l'única cosa. Home, és molt interessant, això. Sí. Sí. Llest, eh? I després... Sí, tu a casa teva senties parlar, te vas anar formant, sentint parlar, sí. I amb qui es trobava el teu pare? També hi venia gent, les amistats anarquistes, companys. Sí. Companys. Sí. Per exemple, una cosa molt, que a mi em va entusiasmar molt, els meus germans, ells trobaven que el meu pare havia sigut tonto, havia abandonat el comerç. El comerç. Posar-se a treballar la terra, la col·lectivitat. Mm-hmm. I ho criticaven per això. I jo trobava al contrari, que el meu pare era un home important que havia deixat el comerç per anar a treballar la terra amb una col·lectivitat. Per mi era un honor. Sí. Em semblava que el meu pare era molt gran. Sí. I pels meus germans, doncs, no ho era. Ells eren segurament que era un moment de fer diners, de fer comerç i de no... que hi havia més germans. Això de què va anar a la col·lectivitat? Això et va formar, uh-huh. Va impressionar favorablement. Sí. I quan comences a integrar-te amb algun grup? No. La primera cosa que he fet jo ha sigut... Sí, la primera, vinga. Anar a posar un pesquín. No em volien perquè jo volia entrar a les Joventuts Llibertàries, però tenia 10 o 11 anys i no em volien. Clar. Ben fet. I vaig anar a posar un pesquín. Em van deixar pues, posar un pesquín. Sí. I aquest pesquín me'n recordo com si fos avui. Era un pesquín d'un nen que plora. Un cartell, no? Sí, un cartell. Sí. Un nen que plora amb un uniforme. I això anava dirigit en el Partit Comunista. Sí. No em venen ells a la infància. Amb els, i ho posava així. Amb els uniformes. Sí. I em van deixar de que jo el posés. Això va ser la meva primera acció, és posar un pesquín a la paret. A la paret, sí. Està bé. Anava dirigit al Partit Comunista, dius? Sí, no sé si el Partit... Sí, home, perquè si els soldats eren els comunistes... Anaven amb camisa...